Bon dia! Avui parlaré sobre l'Alemanya nazi, un període de la història que va durar del 1933 al 1945, quan el partit nazi va governar Alemanya sota el lideratge d'Adolf Hitler. Aquest règim va ser una dictadura totalitària basada en el nacionalisme extrem, el racisme i la repressió política. Les seves accions van provocar la Segona Guerra Mundial i l'Holocaust, un dels crims més greus de la història. Primer de tot, el context històric. Després de la Primera Guerra Mundial, Alemanya va quedar molt afectada pel Tractat de Versalles. Havia de pagar grans compensacions econòmiques i va perdre territoris. Això va provocar una greu crisi econòmica i social. Moltes persones estaven descontentes amb la República de Weimar. En aquest context de pobresa i inestabilitat, el partit nazi va créixer aprofitant el malestar de la població. L'ascens de Hitler. Al gener de 1933, el president alemany Paul von Hindenburg va nomenar canceller a Adolf Hitler. L'any 1934, Hindenburg va morir. Després de la seva mort, Hitler va fusionar els càrrecs de president i canceller i es va autoproclamar Führer, convertint-se en el màxim dirigent d'Alemanya. A partir d'aquí, va eliminar els altres partits polítics i va instaurar una dictadura totalitària. La ideologia nazi. La ideologia nazi es basava en la creença de la superioritat de la raça ària i en un fort antisemitisme. Els nazis culpaven els jueus i altres minories dels problemes d'Alemanya. També defensaven l'expansió territorial per aconseguir espai. Això es deia l'espai vital. Tot estava controlat per l'Estat, educació, mitjans de comunicació i cultura, amb una forta propaganda per influir en la població. Un dels principals col·laboradors de Hitler va ser Heinrich Himmler. Himmler era el cap de les SS, una organització paramilitar que protegia el règim nazi i que va tenir un paper clau en la repressió i en l'Holocaust. Dins d'aquest sistema repressiu també hi havia la Gestapo, la policia secreta de l'Estat. La Gestapo perseguia, detenia i torturava qualsevol persona sospitosa d'estar en contra del règim. Les SS també van gestionar els camps de concentració, on milions de persones van ser empresonades i assassinades. L'any 1939, Alemanya va invair Polònia, fet que va provocar l'inici de la Segona Guerra Mundial. Durant els primers anys, l'exèrcit alemany va conquerir molts territoris a Europa, però a partir de 1943 la situació va canviar i Alemanya va començar a perdre la guerra. Finalment, el 1945, Alemanya es va rendir i el règim nazi va arribar a la seva fi, i en aquest any Hitler es va suïcidar. Les conseqüències. El règim nazi va provocar la mort de milions de persones, especialment durant l'Holocaust. Després de la guerra, Alemanya es va quedar dividida i molts líders nazis van ser jutjats al judici de Nuremberg. Aquest període és un recordatori de fins on pot arribar un règim totalitari basat en l'odi i la intolerància. En conclusió, l'Alemanya nazi va ser una dictadura que va marcar profundament la història del segle XX. Estudiar aquest període ens ajuda a entendre la importància de defensar la democràcia i els drets humans. Moltes gràcies per veure aquest vídeo. Si us ha agradat, doneu-li like. Fins aviat!